Quin és el racó de gespa que més us agrada de la universitat? Ostres, difícil, eh? Ciències. La gespa de veterinària. Doncs la cívica. La gespa de la carpa. Diré que la gespa de ciències també està molt bé. M'agrada molt, sobretot, aquest raconet que tenim al costat de la cafeteria. Crec que és la dret. Sí, està molt bé. Totes les zones de gespa són molt xeres, però la de lletres és fantàstica. Bon dia, Wavers! Benvinguts i benvingudes a la segona temporada de Visites al Campus. Ué! Som la Paula i l'Eric, i avui ens acompanyareu a descobrir quin és el millor racó de gespa del campus. Som-hi! Moltes estudiants ens han dit que ho deixen del seu temps lliure aquí, a la gespa de la plaça cívica, però què té d'especial? Anem a descobrir-lo. Ara que fa solet, que fa bon temps, doncs és el millor plan per dinar, estar un rato tranquil abans d'anar a classe. Puc contactar realment amb persones com el Jan, que compartim moments més vitals. Per desconnectar i veure la de més gent del campus. Jo toco un grup i toco la guitarra i m'agrada venir aquí a tocar amb tothom i cantar. Echar-se una siesta, és bona, estar també tranqui. Lay down in the sun, and I like chewing after classes. És el lloc on ens podem relaxar. Compres el cafè i la napolitana i te quedes aquí hablando y tomando el sol. I podem estar una mica relaxats, fer una birra amb els amics, anar xerrant i goita. Hi ha uns arbres molt macos, un tros de gespa meravellós. Està molt bé. A més, té dues zones, la de la que està així, la que està allà, com aquí, però està més dividit i és molt més maca, la veritat. Molta fotosíntesi. Està tothom aquí i és bastant divertit. Ai, un bicho. Em trobo ara mateix a la gespa de la Facultat de Veterinària, que em queda aquí darrere. A veure si em puc trobar algun animal salvatge que acostumen a haver-hi per aquí. A veure, perquè crec que hem avistat un ara mateix. Ens anem a apropar sigilosament. A veure, sí, sí, sí. Eric, pots parar, que hem de gravar vídeos ja una vegada? Sí, sí, correm, correm, correm. Què, Paula, t'agrada la gespa de lletres? Sí, sí, supertranquil, m'encanta. L'ambient, és molt trist tot, a vegades hi ha música. Se necessita un poc de sol, aire i està molt bé aquí. Està guai, relaxat. Ho passem bé amb una birreta i ja està. Està superbé, és començar el bon temps i ocupar la gespa sempre. Uf, quina patejada, Paula. Estic rebentada. Has descobert ja quin és el racó que més t'agrada? Polítiques, ciències, lletres, és que no ho sé. I vosaltres, Wavers, quin és l'espai verd que més us ha agradat de la universitat? Deixeu-nos els comentaris del que penseu. Ens veiem al pròxim vídeo. Ja està? Sí, ja està.